Catalunya viu un dels moments històrics més importants. En els últims anys, la majoria de veïns i veïnes dels nostres pobles i ciutats han expressat de manera serena, tranquil·la i pacífica la voluntat de fer un pas endavant com a societat i país. El món local sempre ha estat al costat de la ciutadania, en qualsevol de les seves demandes i al costat de la democràcia. Així els alcaldes i alcaldesses dels pobles, viles i ciutats de Catalunya escoltem i copsem la demanda de la societat catalana. En multitud d'ocasions hem destacat que som la primera porta d'atenció als nostres ciutadans. Som els que oferim els serveis bàsics. Cuidem els nostres municipis. Netegem els carrers de les nostres viles i vials. Atenem socialment els nostres veïns i procurem, dia rere dia, millorar l'assistència que donem. Per aquest motiu, sempre, com a electes locals, ens hem posat al seu servei. La societat catalana no ha deixat de mantenir la seva actitud positiva, cívica i compromesa, per buscar un millor futur polític i social. L'Estat espanyol sempre ha intentat presentar els governs locals com a problemes i no com a solucions. Volien inclús eliminar les EMDs, imagineu. Lamentem la manca de resposta i la repressió de qualsevol intent de Catalunya d'expressar-se democràticament. Des del municipalisme, com a governs locals de Catalunya, volem i hem de dir ben alt que els entrebancs no ens faran desistir de la voluntat de millorar els serveis i l'atenció vers els nostres veïns i veïnes. Sempre hem defensat els seus drets i aspiracions i reclamem un cop més el nostre dret a decidir i expressar-nos lliurement. Per això fem una crida a totes les entitats cíviques i ciutadanes a participar en els actes institucionals i populars organitzats als nostres municipis i arreu del país. La constància és la nostra virtut i la nostra força. Visca Vall d'Oreig i visca Catalunya. Lliure! Tot i que des de l'oposició sovint no ens posem d'acord, avui és un dia per deixar clar que hi ha gent que s'hi està jugant molt. I són els alcaldes, alcaldesses i presidents i treballadors públics que tenen molt clar que hem d'anar més enllà. I tenen molt clar que avui hi ha una legalitat vigent, que és la que emana del Parlament de Catalunya, i que ens ha dit que nosaltres hem de votar l'1 d'octubre. Llavors, en Josep no ho dirà, però ell i molta altra gent s'hi estan jugant molt i nosaltres, com a ciutadans, no podem fer menys. Per tant, facin el que facin i diguin el que diguin, ara ens toca a nosaltres. Des d'aquí a l'1 d'octubre, a la ciutadania, la de Vall d'Oreig, la de Sant Cugat i la de tota Catalunya, el que ens toca és estar al costat dels nostres governs i fer el pas que toca. D'acord? Això és tot. Gràcies.